L'acreditació Severo Ochoa, de fet, és un premi al pla estratègic de l'Institut. És a dir, l'Institut desenvolupa un pla estratègic per créixer cap al futur, per millorar en el seu funcionament, i una part d'aquest pla estratègic es presenta a l'acreditació, i en aquest cas hem estat ben avaluats i per tant se'ns dona l'acreditació i se'ns dona el premi que hi va associat. El pla estratègic és bàsicament 3 pilars. Un primer pilar d'excel·lència científica, és a dir, volem ser millors científicament. Un segon pilar d'impacte social, és a dir, el que volem és que la nostra recerca tingui impacte a la societat. I un tercer pilar de funcionament intern, de que hem de ser millors, més eficients en el nostre funcionament intern. Aquests 3 grans pilars hi ha que se'n diuen unes activitats transversals que tenen a veure amb la inclusivitat, tenen a veure amb la sostenibilitat, tenen a veure amb l'avaluació. Però bàsicament aquest és el pla estratègic del centre, una part del qual la vam presentar a Severo Ochoa i va obtenir l'acreditació. Doncs a l'ICM tenim una estructura organitzativa bastant participativa i llavors s'ha intentat que el procés per fer aquest pla estratègic sigui força participatiu. Hi han participat els grups de treball de la casa de diferent tipus i sobretot un parell de comitès que tenim, el comitè d'estratègia i el comitè d'impacte social, que són els que han definit una mica els objectius i les accions que hem de fer en els propers anys. En termes de recerca, el que volem amb aquest nou pla estratègic és potenciar la col·laboració entre els membres de l'Institut per poder atacar, per poder solucionar una sèrie de problemes que l'oceà està patint en aquest món amb un canvi global permanent. Necessitem l'expertesa de gent de diferents orígens, de diferent experiència, que s'ajuntin i que treballin conjuntament. Amb aquesta idea de col·laborar una mica més internament i conèixer uns als altres, doncs s'ha plantejat una sèrie de hubs temàtics relacionats amb el canvi climàtic, un altre relacionat amb els impactes acumulats, un altre relacionat amb la biodiversitat i el darrer relacionat amb la seguretat alimentària, que creiem que la idea és que d'aquí 4 anys treballem molt més en conjunt per respondre a preguntes més profundes en aquests àmbits.